L'Aldessa aquests dies ha estat per Noruega. Ens pots explicar una mica exactament què han anat a fer allà i com ha anat el viatge? A veure, la Diputació de Barcelona cada 2 anys, en concret el Departament de Benestar Social, organitza un viatge per veure una mica com funcionen els altres països. Sembla ser que, jo no hi vaig anar-hi, però sembla ser que fa 2 anys van anar al Canadà, un altre any van anar, no sé on van dir que havien anat, i aquest any van decidir que tot això de la llei de la dependència, que Noruega és un país molt avançat en aquests temes d'ajudes socials, i que per tant anéssim allà a tinguer unes experiències, a veure com funcionaven, i la veritat és que ha sigut un viatge molt intens, agotador, però també molt profitós. És veritat que ells són rics, tenen molts diners, tenen el petroli, que per tant una part d'aquests diners els destinen a benestar. És veritat que la gent paga molts impostos, però també tenen un salari més elevat que aquí, i hem pogut comprovar com la gent gran, la majoria tenen una pensió que els permet tenir atenció domiciliària, i per tant hem viscut una mica les experiències. No és un país idíl·lic, perquè tenen problemes com tothom, la droga també ha entrat, la beguda també, però com a mínim hem pogut veure de quina manera ells solucionen els problemes amb benestar, i la veritat és que tenen moltes coses per poder aplicar-nos i aprendre, tot i que, repeteixo, hi ha una part important que és la part dels diners, que és un país ric. S'han quedat amb alguna idea així en concret que diguessin, ostres, això m'agradaria poder-ho aplicar aquí a Malgrat? Mira, és molt difícil directament a Malgrat sense les ajudes de les administracions, però per això la Diputació, que és un òrgan que està molt atent sempre a el que necessiten els ajuntaments, varen dir que farien una mena de dossier, una mena de memòria, i que intentarien ajudar els ajuntaments amb allò que poguéssim. La llei ens obliga, a la llei de la dependència, però saps que els recursos, una part és municipal i una part és de la Generalitat en aquest cas, perquè tenen les competències. No sé si tindrem els diners i els recursos per poder-ho fer-ho. Algunes coses també és veritat que ja els apliquem, és a dir, les residències dinàmiques, amb la gent que puguin fer activitats, que puguin fer... És una cosa curiosa que han fet el Ministeri de la Infància, que penso que també és una cosa que prestin atenció a l'infant també és bona. Directament jo des de l'Ajuntament no sé si podrem aplicar gaires coses, però sí que les administracions que hi vam anar-hi, pensa que hi havia tots els parlamentaris, els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, tots els partits polítics, de la Diputació, també hi havia tots els representants i tècnics, i hi havia 7 o 8 alcaldes, regidors i tècnics de benestar. Per tant, jo crec que poden ajudar, com a mínim, que si volem implantar alguna cosa, veure com ho podem fer-ho i veure de quina manera podem obtenir els recursos.